Estem a la plaça Prim de Reus, a punt de començar aquí. El relleu de Reus està a punt. Què, estem a punt, companys? Sí, i tant. Que, fins on anireu vosaltres? Tarragona. A Tarragona. Tarragona i de Tarragona a Altafulla. I després a Altafulla. Molt bé. Vinga, el relleu de Reus està a punt. Obre escales. Un trajecte... Bombers de Reus, solidaris? O... Són les 9 i 9. I en aquest moment s'estan entrant. Veniu vosaltres? Del Cuber. Molt bé. Ha sigut dur?